soy muy exigente, o sea, me gustan que las cosas estén muy bien. Hombre, a mí me confunde un poco, no acabo de encontrar el restaurante. Yo tengo un otro concepto de lo que es un solomillo en foie. No es el plato adecuado para mí. Tenía esa falta de potència i de sabor que deu de tindre un arròs que porta un fondo de peix. Un punto al dente, pero bien. Es como a ti y a mí nos gusta, y es como nosotros mandamos siempre que se haga el arroz. Explosión de sabores. Així comença una competició entre els millors restaurants de la Comunitat Valenciana. 3 restaurants jugaran les seues cartes per a ser el millor de la seva especialitat i guanyar 2.000 euros. Es puntuaran entre ells valorant 5 categories: l'espai, la cuina, el menjar, el servei i el preu. I al final del programa sabrem la meva puntuació, que pot confirmar o capgirar la classificació final. El meu nom és Jordi Garrido, soc cuiner i la gastronomia és la meua passió. Posem les cartes sobre la taula perquè comença el joc. Mar i muntanya. Estos dos elements que defineixen a la perfecció el territori i la cuina de la Marina Alta. La mar que banya esta comarca proporciona a la gastronomia ingredients de màxima qualitat. Avui en Cartes en Joc viatgem a una comarca amb gastronomia de prestigi internacional. El batec de la terra, de la teva pell amb la meva. La vida que passa a través nostre. Busco dins teu els vaixells enfonsats dels dies. Busco la glava... I ara ens posem guapos per anar a buscar el millor restaurant de la Marina Alta. Que robar-te l'aire i tremolar tots dos com una lluna a l'aigua. No vull veure't, vull mirar-te. La primera parella de restauradors està al capdavant d'un restaurant situat a Teulada Moraira, en la platja del Portet. Es tracta d'un negoci familiar que al llarg de 4 generacions ha passat de pares a fills. Soc José Llovell, propietari de l'hotel-restaurant Casa Manyet. Jo soc Raül Pastor i soc el cap de cuina de l'Hotel Manyet. En el restaurant oferim cuina de producte. I treballem molt, sobretot producte fresc de la mar. Comprem el peix a moraires, mariners. M'agraden les coses ben fetes, un poc exigent. A lo millor tinc un puntet de mala llet. Mos agrada el deport, mos agrada un poc el futbol, el rock and roll. La paraula que defineix el Manyet pense que és familiar. I nosaltres el que volem és donar la màxima satisfacció possible a la gent que ve. Pense que l'important serà viure l'experiència i disfrutar-la. En teoria jo soc la 4a generació, mon pare va faltar, jo molt jove, i ho vam alquilar. I després això era una cosa, una herència que tenia que acabar, i així estem, en un lío gordo. Està clar que si els meus pares d'algun lloc dirien que estarien orgullosos perquè això és Bon dia. Josep. Bon dia i salut. Què tal? Com estem? Raül. Molt bé, nada. En ganes, Força. avant. Vinga, Va, cap a dins. Anem allà. Josep, Raül, benvinguts. Josep, què podem trobar en el teu restaurant? Bueno, en primer lloc, estem al lloc al costat de la mar i a part del lloc, una cuina tradicional. Una cuina de producte, que és el que hem intentat des del primer dia que hem obert. I dic, perfecte. Tenim contacte diari amb els pescadors de pesca tradicional de Moraire de tota la vida i la veritat que ens manegem bé perquè fem una cuina
que li agrada a tot el món. El sol ha eixit, la ràdio sona, estem vius. Estic fent temes i esperant per si somrius. Érem feliços amb mentires de 1000 colors. La següent parella de protagonistes són dos dones enamorades de la mar. El seu local està situat en un entorn paradisíac, de la Costa Blanca. Soc Maria Siscar i soc la propietària de l'Hotel Suís Moraira. Soy Carolina Oliva, soy la directora del Hotel Suís Moraira. Este restaurant té una trajectòria de 30 i pico d'anys i així en el seu moment van passar i continuen passant personatges importants. Es una cocina mediterránea, absolutamente. Intentamos siempre que sea lo que se llama ahora, que está de moda, kilómetro cero. Intentamos siempre que trabajar con la gente local, mediterránea, pero siempre con un toque moderno, pelín vanguardista, con una buena presentación. Mos agrada el bon vi. No concebim un bon plat sense una bona copa de vi. Mi mayor defecto y mi mayor virtud es la misma, soy muy blanda. Mi mayor defecto, soy muy impulsiva. Mi mayor virtud, soy muy exigente. Muy exigente. Tengo una jefa muy exigente. Ella manda mucho más, siempre. Jo tinc l'honor d'haver guanyat el segon premi de la Gourmet Rice de Moraira. Pensem que podem guanyar cartes en joc perquè pense que reunim unes qualitats molt bones per poder accedir al primer premi. Hola, Hola, Maria. Què tal? Què tal? Com estem? Carolina, ¿qué tal? endavant. Muy bien. Paso al fondo. Maria, tu vas així. Sí. Gracias. Esto también. Us conegueu? Sí, que mos coneguem, sí. Què oferiu en el vostre local que vos diferencia dels altres? Pues jo no sabria dir si mos diferenciem o no. Lo que sí que intentem és fer-ho molt bé tot. O sea, quina és la diferència? El ser molt meticuloses en que les coses isquen perfectes. Com és Maria com a cap de l'hotel? Súper exigente, pero eso es necesario porque consigue que todo el equipo se ponga las pilas. Y aunque tú pienses que hayas hecho las cosas bien, aún puedes hacerlas un poquito mejor. Ens dirigim ara cap al sud de la Marina Alta. Allà té el negoci la tercera parella participant. Dos joveníssimes restauradores que ofereixen tapes d'autor de qualitat i a bon preu. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming. Buenas, soy Estela, soy del restaurante El Mirador de Calpe. Yo soy Anne, la jefa de sala del restaurante El Mirador y tengo 24 años. Take a number. I was lightning before the thunder. Al Mirador de Calpe en tapes d'autora. Uno de nuestros puntos fuertes es que queremos que la gente se sienta como en casa. Y menja diferent. Y entonces, pues eso, la atención al público es muy personalizada. Pues hem fet ja un anyet, fa 3 mesos. No hem parat i la veritat que la gent ha tingut molt bona resposta. Siempre estamos buscando hacer cosas nuevas para no aburrirnos, y creo que no nos aburrimos, pero eso, siempre estamos intentando hacer música en vivo, catas de cervezas o de vinos, y eventos o cosas así. Pues la nostra relació és una relació de parella, passem 24 hores comptades. 365 días al año. Somos un buen equipo. Nos complementem. Sí, porque por lo mismo que ella es positiva, yo soy algo negativa, entonces pues cada vez que pienso negativo pues me hace ver... I al igual que jo soc impulsiva, pues ella també a voltes pues diu, bueno, anem a pensar, anem a organitzar. Pues nos agrada molt viatjar. Antes de elegir hotel o así, miramos los restaurantes que hay en la zona. No somos capaces de ir a un pueblo o a una ciudad sin ver un poquito qué ofrece, porque para nosotras sería un viaje malo si no hemos comido bien.
La furgoneta de cartes en joc amb les dos parelles de restauradores i restauradors m'emprèn el camí a Calp, on hi ha el tercer dels establiments que avui competeixen per a fer del seu el millor restaurant de la Marina Alta. El Mirador. Perfecte. Què us sembla? El Mirador. Estupendo. Què us pareix la façana, el cartell? A mí me gusta lo de tapas de autora. En lugar de autor, me mola de autora que no de autor, por fin. Muy bien. Un poquet confusa la crec jo, un poquet. Ahí hem posat ahí el mirador, que es veu més, però bueno. Hombre, a mí me confunde un poco, no acabo de encontrar el restaurante. Sí, la verdad que... Hola. Ja l'estrem així. Buenos días. Hola, xicones. Què tal? Molt bé. Estela, ara vosaltres passeu dins, feu la vostra inspecció, ja sabeu que teniu que valorar, i jo me quedo en elles un ratet a xerrar, Molt bé. Molt bé. Hola, molt bé. Gràcies. Vale, gràcies. Gràcies. Fins ara. Qué chulo. Muy agradable. Muy agradable, sí que es verdad. Que guai, veus, per dins Y ja... fresquito. Canvia. Sobre todo Fresquito. Per fora tenia una pinta, però per dins en té una altra molt diferent a la que té per fora. Me imaginaba que estaba más, ¿no? Jo, a lo millor, un poc influenciat perquè el local el coneixia, que, clar, que no recorde... Crec que hi havia abans una xicoteta paret ahí. Veo que Raúl, son senta't. muy cómodas, Son cómodas. muy agradables, muy cómodas. No, pero si no, dona l'esquena. Es un estilo moderno, ¿no? De cada Sí, de ahora, sí. de cada silla de una manera. Un ukelele, això és un ukelele. Es una decoració acorde a lo que son les dos propietàries. Les ha torcido un poco la lámpara, la pantalla. O serà... Ahí está mejor. És un toc efectivament, de lo que són elles, les dos xiques jovens, utilitzant els recursos mínims per obtindre el màxim tratat. Això seria la definició. Estàs com en casa i menges diferent, no? I això, si ells se'n van en una sonrisa, al final és lo millor que podem demanar. És pràctic. Acollidor, sí. És un altre concepte. Muy práctico, diguéssim. Muy És per a tapejar, potser més per compartir. Ha sigut una sorpresa. Es confirma moltes voltes que les aparències enganyen, no? Perquè per fora pareix una cosa i per dins és una altra. I molt bé, molt agradable, es veu un bon local. Home, està bé, és correcte, dins de l'espai. Dins de l'espai ben aprofitat. Molt aprofitat l'espai, la veritat que sí. És que passa l'hora al buit. Molt aprofitat, a veure com és, i molt net, eh? La veritat és que està perfecto de limpio, está muy limpio. Muy bien. Muy limpio. Estas chicas son muy limpias. M'ha paregut una cuina molt organitzada i lo suficient pel tipus de restaurant que n'hi ha. Trabajan con espacios justos, pero es suficiente. A ver, ¿esto lo levantas? Uy, está calentet. Està preparat per al menjar. No se ve, no l'han tret, no? Horno, sus neveras. Yo creo que está sí, perfecto. que reúne los condicionantes Molt bé, para molt bé. que Está puedan perfecto. cocinar bien. Muy bien. Vale. Perfecto. Gracias. I no li falta cap de detall, no? Jo crec que va sorprendre-nos. Després de la inspecció, els restauradors han trobat un restaurant fresc, modern i amb un toc femení que els ha captivat. Els seduiran també les tapes d'autora que els proposen al Mirador de Calp? Los primeros 5 croquetas de espinacas, caballa, bravas y coca de verdura. Gràcies, buñolets. Croquetitas de Buena pinta. espinacas con chutney. Buena pinta. Y la vajilla está chula. Bon profit. Gràcies. Las patatas son chicotetas. No, però ben frigides i... Esto tiene muy buena... Tu poses més així, vas. Esto también. Com estan els bunyols? Està espectacular. Boníssim. Sí. Braves molt bones, també. Picant justet, que no se'n passa de... És que requeria natural. Sí, sí, sí. Maria, la croqueta? Buenísima. Me encanta. ¿Y Carol? Está buenísimo. Me gusta mucho el toque del hinojo, del fenol, que se dice en valenciano, ¿no?
láminas de patata sobre cartón, el calamar con la salsa saté. Y bueno, uno de los platos más arriesgados, todo hay que decirlo, de la carta, ¿vale? El cangrejito de cáscara blanda. Està agradant? Estamos desgustando. Esto es molt diferent. La coca? Botifarra en formatge, pues, bona combinació. I els calamars teus? Muy buenos. La salsa saté, pelín densa, para mi gusto, fuerte. La coca molt bona, cruixenteta, un altre tipus de massa diferent al d'esta coca. El que sí que he observat que en algun d'ells es falta un poc més de maduració en quant a més experiència professional, per exemple, en els cruixents, en les coccions, en fi, aquests detalls són els que a mi m'han fallat un poquet. Però, bueno, en el conjunt tenen un bon futur perquè estan fent coses molt bones. Postres. Postrecitos por aquí, sí. Nuestro postre sería el tropical. Es una combinación de sabores que no se suelen ver tanto. Ahí veis el brownie, la tarta de manzana. Pero aquí os dice el tropical, compota de poma y un geladet de 4 especies. Es un bizcochito de café, tofe y helado de mascarpone. Por aquí el brownie de chocolate con crema de mango y sorbete de hinojo. Per exemple, en els postres al mig, que són pràcticament sopes, doncs no sé, a lo millor traus 4 postres més, o, doncs mira, tasteu-los, o no sé... Vale. Jo vaig a començar per el que tinc este. davant, igual que tu, supongo. Con permiso. Venga, este es el de mango. El tropical. Ese dice que es el estrella. Uy, este es dificilísimo. Este lo estoy destrozando. És un caramel de... És un caramel. Això és de cafè amb llet d'antes, que se pegaven les dents. El que menys m'ha agradat ha sigut el postre que estàvem parlant antes, del caramelo, no? Que l'he trobat un poc massa dolç, però, clar, tot jo no som molt de dolços i el dolç l'ha trobat un poquet massa puget de sucre. Molt bo. Està molt bé. Sí. De tot el dinar, amb quin plat te quedes? Dels meus? Jo, potser la coca de botifarra. Maria? Jo en les croquetes, molt cruixents i en el punt perfecte. Yo la caballa. Claro, la caballa. Ah, ya lo tengo muy claro. Mira, les ha gustado un montón. Sí, qué bien. Jo diria l'adjectiu mèrit, perquè són jovens i han fet, dins de lo que és producte, no un producte massa car, treure-li partit a lo que és la seva carta. Mos portes el compte? Anem a veure. Yo creo que está alrededor de 90 euros por ahí. 90 euros. Alrededor. Raül. Clar que un poquet més, 120 o per ahí. 120. Maria? Yo creo que menos. 85. 85. Jo tiraria quasi 100, 90, cerca de 100, más o menos. El preu total són 107 amb 20. Ara vos deixe fer les vostres valoracions, ja sabeu el que teniu que valorar, jo faré les meues i es veiem després. Val? Molt bé. Vinga, gràcies. Gràcies. Els restauradors han de puntuar del 0 al 10 les 5 categories que puntuen en Cartes en Joc: l'espai, la cuina, el menjar, el servei i la relació qualitat-preu. La puntuació global que rebrà el Mirador de Calp és la nota mitjana d'estos 5 apartats. El espacio. ¿Qué opinas? Es un sitio cómodo, es bastante amplio. Jo crec que l'espai és correcte. Sobretot la part de fora és la que un poquet més pensant en la ubicació, que no està massa ben ubicat i està un poc confús. La comida... Yo ya te lo he dicho antes, espera. La caballa estaba buenísima. Tus croquetas estaban buenísimas. Pero las otras que he probado no. Penso que és una proposta molt diferent i una proposta que a aquesta localitat li feia falta. Y el servicio... Muy bien, Anne, es muy simpática. I la xica, molt bé, súper bé, explicant cada plat.
y el precio Ahí ha fallado un poquito. le pon... Preu va en relació a lo que hem menjat. 5 o un 6. ¿Cuánto habría está hecho? Pues si ya está hecho, ya está hecho. Estela, Anne, així vos porto les meves puntuacions. Sobretot el sobre no el podeu obrir fins al final del programa, val? Vale, moltes gràcies. Molta sort, Gràcies. moltes gràcies i visca la cuina. Gràcies, Vinga. de veritat. El mirador de Calp ha obtingut una puntuació mitjana de 6,8. Esta nota està marcada pels 4 sets que els rivals del Manyet i del Suís han concedit a l'espai, la cuina, el menjar i el servei, mentre que la nota més baixa ha correspost al preu, que ha aconseguit un 6. El nostre viatge gastronòmic pels millors restaurants de la comarca de la Marina Alta ens porta fins a El Manyet, un local molt apanyat situat a tocar de la platja del Portet de Moraira Teulada. Què vos sembla, el lloc? Muy chulo. Muy bonito. Pasada. Muy bonito. Muy Sí, bonito. una cosa. Quina impressió vos dona? Invita a entrar. Sí. Mira qué bien, buena señal. Sí, la veritat que sí. La decoració que vegeu està Sí. adient al lloc, vos agrada? Sí. La porta de madera és... És imponent, no? Sí, sí. Como que vas a entrar a un sitio Imponent i càlid, con no? Sempre la presencia. madera queda un poquet així a cal i crida Les molt cristaleres. l'atenció. Bonites. Ei, Hola. bones, com estem? Benvinguts. Molt bé. Raül, ara Sí. ja sabeu, ja podeu passar dins, feu la vostra inspecció i jo me quedo en ells xerrant un ratet. Molt bé. Molt bé. Val? Perfecte. Vinga, Benvinguts. passeu. I've got you under my skin. Qué bonito. También lo que más me gusta es que hayan dejado las columnas. Está muy chulo. Se ve súper elegante, Sí. sencillo, porque no está cargado de muchos detalles, pero elegante. 4 generacions, com arribes a muntar tot això? Bueno, això antigament era una casa de camp i de la casa de camp es va convertir en una pensió. I després això ho vaig heretar jo i això era una cosa que tenia que fer. El resultat ha sigut agotador, però al final crec que és satisfactori. Com veu les taules? Estan bé de distància, tal? Yo las veo elegantes. Sí. Sí. A ver, a mí me gustan mucho las mesas redondas también. Hombre, es eso algo está- que eso es siempre, no sé, fantástico. tienen otra... Porque la otra conversación cosa. es muy amena. Sí, ¿no? La verdad que sí. Para mí hay demasiados elementos en la mesa. Para nada más llegar, demasiados elementos. Yo quitaría alguno. Muchas cosas encima de la mesa para mi gusto, pero bueno, para gustos colores está bonito. A lo mejor al entrar, yo personalmente, se me quedaría la... ¿Qué falta que montara la mesa? Como si se hubieran quedado medias y se Porque hubiera estás pillado. acostumbrada al servicio de sala. Claro. Pero en realidad, cuando tú entras en un restaurante minimalista, que no necesita, que ya es bonito en sí, Claro. no necesita mucha más decoración. Cosas en la mesa, sí. No sería mi estilo. El mío no. Jo és un estil que he vist molt en ma casa, la veritat, però és que depèn del lloc on estés, no? Pots portar-lo, pues, si el toca en una instal·lació així, no seria exactament igual, segur, però bueno, sí que m'agrada pues, això que dic jo, de la pedra i la madera, però seria molt diferent. I la relació que vos unís a vosaltres, explica'm-nos un poc també, perquè vosaltres vos conegueu des de xicotets. Ens hem conegut de sempre perquè pràcticament han sigut veïns, a part jo, altres feines que he tingut, ell era client nostre. El projecte em va atrapar des del primer dia i el puesto ja veu com és, que és un puesto que treballar així, esto és una passada, no? Bueno, anem a la cuina a veure com és. Vamos, vamos. Anem a inspeccionar. Muy bien, muy bien, muy limpio. Sí. El horno... Y muy nuevo. Muy nuevo, sí. Bueno, está muy bien, las instalaciones... Noves. Sí, son bastante nuevas y eso se nota, se nota mucho. Es una cuina que está equipada. Sí, tiene aquí Mira, el mismo lavavajillas. piano con Que yo. plancha, tiene 2 freidoras y luego
té una cosa molt important, que és molt nova, i entonces està tot, vamos... Claro, si està nou és fàcil. És fàcil, sí. Té les càmeres baix, aquí té unas 3 càmeres... Los filtros no limpian mucho. És una cuina. Aquí está toda la despensa. Vale. Sí. Ah, y aquí están los paelleros y el horno. Madre mía. Madre mía, qué calor hace aquí. A ver, ay. No sé quantes persones treballen aquí baix, però pot ser agobiant. No sé Trabajar aquí debe ser un infierno. La cocina de abajo me imagino que debe ser un sufrimiento para quien vaya abajo a cocinar, pero me imagino que también habrá sido por temas de estructura del edificio en sí. Entonces habrán hecho lo que habrán podido, me imagino. La ubicació del Manyet, a peu de platja, ha rebut opinions molt positives dels adversaris, encara que l'espai i la cuina sembla haver-los decebut. Ara és el moment de tastar-ne el menjar i comprovar si rep una valoració millor per part dels rivals. Acorde a... Jo vaig a demanar-me el calamar a la planxa. Pues yo al polp. Carol, El tuétano. el tuétano. Yo los ravioles de gamba. Y entonces a mí me faltaría, por ejemplo, el tartar de atún. Vamos a probar. Carol, com veus el tartar? T'agrada? Està bé? És fresc, la tonyina? La tonyina está fresquísima, se nota, es muy buena. La calidad del producto es fantástico. El plato en sí, el salmorejo... Hay algo que... Estel, el teu? El meu, molt bo. El pulpo està, crec que està al seu punt. Està ben cuit? Sí, està ben cuit. Està tendre? Sí, està... Li trobes el gust a mar? Té gust a mar? Sí. I el teu tuétano? El meu està bueníssim. T'ha sorprès? M'ha sorprès. Jo conec el tuétano perquè m'ha agradat sempre, però m'ha sorprès la presentació. I el teu plat? Pues a mí me gusta mucho. Sabe, tiene un sabor potente a gamba, la verdad. Gamba d'ací. Amb la salsa... Sí, estaba probando esta salsa sola y no... El punt de cocció de la gamba està Me bé? he llegado incluso a picar, no sé muy bien qué es la salsa. Què tal? Com va tot? Molt bé, així estem. Estamos ahí debatiendo. La salsa dels raviolis? La salseta picant? No sé. A ver, ¿qué es? Eso te lo explicaba. Ara després li preguntem a Raúl. Vale. El metre pues, no responía... Le preguntábamos algo y no sabía respondernos. Hi ha hagut una part d'indecisió a l'hora de poder explicar un plat. Sí, estàvem parlant de la salsa. Són reduccions de vinagre. Ah, és una reducció de vinagre. Anem a fer un pollo de corral, un solomillo punto más, un bacalao gratinado. Anem a fer una ració de gall de Sant Pere i una caldereta de rap. I, home, què tal? Jo estic veient els plats i dic, normalment, aquestes són les racions que poseu així? Sí. La gent demana molt per compartir. Però el bo calamar era... Sí, però és que normalment el calamar el posem per 4. Vull dir, normalment els entrants tenien la costum de que són per compartir. A voltes no es necesaria una cantidad generosa, sino que Prefiero esté... más sabor que cantidad. Las raciones excesivas o se quedan en el plato o embafan demasiado al comensal. Se nota el brazo. Com estava hecho? Bien. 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 Està al punt de Está sal. bueno. Pelín subido. Separa Y la les muselina làmines. de alioli también. I Maria, la carn com la trobes? Sinceramente, yo tengo un altre concepte de lo que és un solomillo en foie, perquè el foie és Sí, sembla que no n'hi ha foie, no? Es la ralladura, ¿no? Ah, que està per damunt. La ralladura, ¿no? No. Ah, bueno, pues yo me esperaba el foie... El foie como se hace a la plancha, que se hace... Sí, el foie a la plancha. Ah, sí. posat damunt. El clásico solomillo de foie. Però és foie? Trobes que és foie, lo de damunt? Es que no me atrevo a probarlo mucho porque lo veo algo así
Sí, és un foie, però no és un foie. I la qualitat de la carn és... La trobes bona? Perquè ens comentava que era madurada 20 o 25 días. Sí, luego os lo doy a probar. No es el plato adecuado para mí. Yo el concepto que tengo del foie en un solomillo es el clásico foie, que lo haces a la plancha y se pone encima del solomillo. Entonces es cuando mezclas ambas cosas junto con... O sea, la carne y el foie. Explosión de sabores. Y es efectivamente una explosión de sabores. Vale, salmorejo otra vez. ¿Sí? ¿Es el mateix? Es salmorejo otra vez. ¿Deixes probarlo? El que tenías en el, bueno, en el tártar. Se me ha repetido el salmorejo en los dos platos que he pedido. Los dos de pescado, los dos tenían salmorejo. Y para mí ha sido un fallo. Es un pequeño fallo, però no deja de ser un fallo. Com n'hi ha 5 postres en la carta, jo vos suggerisc treure-ne el 5. Pues ja està. Val. Això? Pequeñita también. Es una torrija, pero una torrija entera. Madre mía. Pesa el plat, no? Això serà la tarta de llima, el flan i el tiramisú. Moltes gràcies. Molt bé. T'agrada o no t'agrada? Sí, m'agrada, a mi m'agrada. La torradeta. Dolç. Muy dulce. Massa sucre. Para mí sí. A mí también. Estaven excessivament empalagosos de sucre. O sigui, massa sucre, massa dolços. Tenint en compte que tenim una ampolla de vi blanc i una ampolla de vi negre, quan creieu que costarà? Carol? 250. Pues 200, va. Maria? Yo me inclino 220. Anne? Pues yo 235. El preu total són 232,90. ¿Y qué me llevo? Te toca pagar. Ara ja sabeu, vosaltres heu de fer les vostres valoracions, jo faré les meues i mos veiem després. Ok. Perfecte. Gràcies. A les parelles de restauradores els correspon puntuar cada una de les categories. L'espai, la cuina, el menjar, el servei i el preu. De la mitjana de les 5 categories en traurem la puntuació global. Què premiaran en les seues valoracions? Despacio, María, está muy bonito. No sé, es que para mí ya sabes que es frío, es muy impersonal. La cocina está muy incómoda. Sí. La parte de abajo debe ser un infierno. Considerem que era un lloc molt agobiant per poder estar treballant allí. Menjar? Jo... Mucha sal. Emplatats un poquet més... Se repetían las verduras, se repetían las salsas. Bueno, esperàvem més perquè quan arribes a l'espai i tot te incita a més. Sí, y por eso nos hemos creado unas expectativas que no se han cumplido del todo. Ya está. Pues nada. Cartes en joc. El manyet de la platja del Portet de Moraira ha aconseguit una puntuació mitjana de 6,6. Els rivals han premiat l'espai amb un 8, però han valorat menys favorablement la cuina i el servei, que ha obtingut un 6,5. Les notes més baixes han correspost al preu i al menjar, que han merescut un 6. És el moment d'anar a l'últim restaurant. Continuem a Moraira, però terra a dins. A pocs quilòmetres trobem el tercer restaurant, ubicat en un entorn únic on es respira tranquil·litat i romanticisme pels 4 costats. Suís Moraira. El lloc? Impone. S'ha quedat un poc... Sí. Com ho vegeu? Muy bonito. Sí, un lugar tranquilo. Pinta que és un sitio muy tranquilo. I la pedra, això també és típic construcció d'ací? Tosca, és tosca de Xàbia, segurament. Molt de lujo.
Què vos inspira que aneu a menjar? Arribant a un lloc així. Jo, per lo que hem vist, penso que cuina tradicional, no? Cuina de l'entorn i això, i potser algun toc també diferent. Elaborat amb producte d'aquí, de bona qualitat. Mira, tenim així Buenas. a Carlos i a Maria. Com estem? Hola, bienvenidos. Bon dia. Com va? ¿Cómo estáis? Molt bé. Com estem? Benvinguts. Molt bé. Bueno. Ara ells passaran dins a fer la inspecció i nosaltres ens quedem així xerrant un ratet. M'expliqueu 4 cosetes. Adelante. Val? Vinga. Adelante. Qué bonito. Molt càlid, la llum molt baixeta, molt càlid. Tot. Yo pondría un poquito más de detalle. Està ben distribuït, està molt agradable. A mi m'agrada veure la vegetació, no? Queda... Rodeado de verde, bonito. Jo crec que és minimalista i rústic, molt rústic. Sí. Sí, porque hay mucha madera y... La tosca, no? Sí, és la fusió del rústic. I què oferiu en el vostre restaurant? Tenemos una carta de mercado con todo el producto que viene de nuestro mar y de la zona, de esta zona de aquí. Intentamos un poquito seguir la tradición de aquí y traer algún producto de fuera, porque tenemos mucho cliente también extranjero. Treballem en productes de temporada 100%. Canviem les cartes, depèn de la temporada, i busquem la qualitat, ante tot. Esto també està guai perquè separa... Sí, per fer un comedor privat. Sí, es verdad. Ahí ya sí. Sí, més relax, la chimenera... Bueno, y la chimenea si la encenen en invierno... De aquí no se mueve nadie. El techo, por ejemplo, estaba pintado de negro y lo hace parecer un poquito bajito. Pues baixem a la piscina o què? Respira, pues, Àsia. Pues això, que no pareix que estigui a la Moraira. Sí, un poc paraíso. Un pequeño oasis así de tranquilidad. Muy bien. Y sobre todo, tranquil·litat. Gràcia, Tenerife, les illes. Ara, si voleu, anem a pegar una miradeta a la cuina. Sí, ara, per aquí. Es grande. No es muy nueva, ¿no? Está muy bien mantenida. Pero bueno, sí que tenen... Jo crec que van canviant poquet a poquet les taules, tot el que poden. No es que entres y la primera impresión sea recién comprado todo, ¿no? La verdad que se nota que tiene años de uso. És una cuina, pues, un poc antiga per lo que és l'hotel. La cuina també es veu que han anat reformant-la a poc, té aparatos vells encara i es nota que és una cuina treballada. I com es treballa en un equip ple de dones? És més fàcil treballar en homes que en dones. Tinc que reconèixer-ho, perquè la dona és més sensible, tens que procurar molts detalls. L'home li pots dir més coses. Mira, para las comandas ahí arriba, y digo, ¿dónde leen? Seguramente está alto, ¿eh? Entras aquí y piensas en la palabra lujo. Y en la cocina podría ser de cualquier otro restaurante. Tens espai per distribuir un poc la feina. Peixos a un puesto, carns a un altre, ensalades o postres a un altre. Sí, a mi m'agrada la cuina. Molt d'espai, sobretot l'espai. El passe és ahí, el passe final, suposo que serà així. Perquè veig la campaneta ahí. Sí, porque está la campanita. Bueno, no sé si funcionarà, però és una taula calenta, crec. El que no m'agrada, per exemple, és eixir de la cuina, passar pel corredor i entrar al menjador. És a dir, perquè hi ha molt de círcul i no té l'accés directe. A mi m'agradaria tindre a la meva cuina pues l'espai, la distribució... Sí, la zona de limpieza superamplia. L'espectacular entorn del suís ha deixat bocabadats els rivals. Això sí, les restauradores del Mirador de Calp han trobat l'espai molt fred i sense personalitat. Tindran una millor opinió del menjar? Tenemos de primeros un sashimi. ¿Sale el sashimi? Un huevo a baja temperatura.
un gazpacho tradicional, una ensalada de pez mantequilla y un pulpo. Pulpo a la parrilla. Sale pez mantequilla. T'agrada, Raül? El peix mantequilla no és precisament un peix molt endèmic de la zona, però fa bona... I tu, Anne, t'agrada l'ou? Sí, está muy bueno. La verdad que no sé si es un plato templado. O sea, a ver, no sé si ponía fríos o ponía entrantes. No sé si le falta calor o es así el plato. Me acaban de decir en sala que el huevo estaba como un poco templado. Doña Carmen, pues habrá tardado un poquito en montarlo y se ha enfriado un poquito la salsa. Pues la próxima vez lo que tenemos que hacer es sacarla mucho más caliente. Porque es verdad que el huevo se enfría enseguida. Perfecto, doña Carolina, lo siento. Nada, no problema. Gracias. Hemos tenido un fallo. Pero bueno, yo creo que es por los nervios, ¿no? De los concursos. La hemos cagado. ¿Qué ha pasado? Se ha salido el plato frío. El polp. Josep, Molt bo. que vosaltres feu polp allí. Estava boníssim. Estela, Está bo. Tu tranquil, agarra d'ahir. que no hi ha cullereta. Te toca. ¿Es No sé. tenedor o qué? No, no sé. Bueno. Para que me... T'agrada el polp? Estela? Segundos, tenemos un timbal de cordero. Un rabo de toro. Un rodaballo. Una paellita de calamares. Y una pluma. Perfecto. ¿Claro? Perfectísimo. Mira. Bona pinta. Molt bé. Com heu vist la paella? La paella, bé. Què penseu? Jo l'he vista un poquet groga. Groga? El meu gust. Més grogueta. Sí, més blanca. Sí, exacte. Un poco más blanquita que nunca. ¿Por qué? ¿Por qué? Doña Carolina, porque hemos puesto azafrán del puro, bueno y buenísimo y Pero ya ese es el que pones siempre, ¿no? Sí. Y Pues entonces a lo mejor le has puesto menos o no. No. No, ¿Me ha dado la sensación? pusimos- Vale, vale, fantástico. Sí, sí. Marinereta. El rabo de toro, por favor. Com veig les presentacions? Anne. Bien. Correcta, está bien. Sí, porque además aporta al plato el crujiente, el sabor un poquito dulzón de... Creo que es boniato. Carlota. Y bueno, no sé, le da el toque dulce. T'agrada el plat? Sí. I l'arrosset? Raül? L'arrosset molt bo. Jo, pel meu gust, i penso que li queden 2 minutets de cocció. Un pelín al dente, ¿eh? Pero bueno, está bueno. Un punto al dente, pero bien. Es como a ti y a mí nos gusta y es como nosotros mandamos siempre que se haga el arroz. Bueno, l'arròs no mos ha agradat per aquesta falta de cocció i perquè li tenia aquesta falta de potència i de sabor que deu de tindre un arròs que porta un fondo de peix. Com és el teu plat? Bo. T'agrada? Sí, ¿Es es de cordero? spa. Sí, es cordero. Josep? Home, la carn correcta, un poquet, per a mi un poquet massa, però està bona. Un poquet està molt massa? bona. Massa feta. Massa feta? Sí. Arreu. A la A ver, carn. el arroz. Me lo has dicho. Sí, jo estic d'acord en l'arròs, està, pel meu gust, que m'agrada cru, està un pel... Li falta... El nucli, no? Sobretot a l'interior Li del gra. falta un... Dos minutets. Sí. No he tingut una sensació de... No m'han agradat. Tinc la sensació que s'heu quedat com... En els segons plats s'heu quedat com més baixets. A mí me han gustado más los primeros. Sí, a mí también. Sí? Jo estic d'acord. Clarament. El peix està correcte bé, l'arròs, per lo que dic, li falta un punt... El sabor crec que està bo, però li falta un puntet. ¿Queréis la carta o sacamos los 4 postres que tenemos al centro y los probáis? ¿Qué os parece? Si mos els expliques... ¿Os los explico? Sí. Muy bien. Tenemos un super chocolate, ¿vale? Que va con unas fresitas maceradas en acheto balsámico de Módena.
y un poquito de menta. Luego tenemos un plato de fruta con sorbete de lima y albahaca. Luego tenemos la tarta de queso y la tarta especial de manzana. Ja tenim ahí els platets. Com el vegeu, el d'aquí? Eso es sorbete. Es sorbet. No es tan crema com els que tinc jo, però està molt bo. El de poma a mi se m'ha quedat un poquet xiclós la oblea. Sí, no sabemos. Exactament, no saben de qué es, pero en boca se queda chiclos. Sí, la textura es diferente. No es que, o sea, cómo se rompe, o sea, Pero no buscando sorprender con los postres. No, básicos, o sea, bien, buenos, ya está. Pero los de sabor están buenos. Está muy bueno. Y este es de vainilla. I el pastís de formatge? Está muy bueno. A mí me ha gustado. Creo que el de más. Està cremós. A mi els postres particularment tampoc m'han agradat. Però no sé per què, si potser són gustos. La tarta de formatge no he trobat una tarta de formatge. El gelat particularment l'he trobat massa industrial. De tot el dinar, en quin plat te quedes? Yo con el primero, el huevo. I tu, Raül? Jo em quedé en el primer, també, amb el peix mantequilla. Jo també, el primer, en el salmó. Coincideix que primer en el polp. Doncs ara esperarem que ens porten el cònter. Ai, por otro. Gràcies. Anem allà. Tenint en compte que tenim una ampolla de vi, els primers plats, els segons i els postres, que eren 4 postres, quan cregueu que costarà? Estela. 190. Jo crec que un poc més. 240. Anne? Yo 200. I Raül? Jo penso que 215, vull dir. Doncs el preu total són 218 euros. Vale, ha guanyat. Que ha pagat. Jo, tot la cartera, no podeu, que... Val, doncs ara feu vosaltres les vostres valoracions, jo faré les meues, me'n vaig a pagar i ens veiem després. Val? Vinga, gràcies. Perfecte. A taula, els plats que han tastat les restauradores i els restauradors no han complert les expectatives. Es reflectiran aquestes valoracions a les notes? La cuina té molt d'espai, però es queda un poquet antiquada, millor. És una cuina antiga, està bé, però un poquet ja obsoleta. Y el preu, calidad-preu. No hay técnicas muy difíciles, elaboradas, costosas. Els primers m'han agradat, els segons no m'han agradat pràcticament. Els postres poc. Tenia aquesta falta de potència i de sabor que deu de tindre un arròs que porta un fondo de peix. El suís ha aconseguit una puntuació mitjana de 6,8. El més valorat pels adversaris ha sigut l'espai, el servei i el preu, amb un 7, mentre que les categories de menjar i cuina han sigut les pitjor puntuades amb un 6,5. Recordeu quina nota li vau posar? Si no hubiera sido así, pues quizá no hubiéramos puesto esa nota. Jo quan vaig veure el solomillo dic, madre mía, señor mío, Jesucristo. Nos esperábamos mucho más. Els segons no m'han agradat quasi gens. Somos dos mundos tan sumamente diferentes. Tot pot canviar amb les meues puntuacions. Ja hem vist les virtuts i els defectes dels 3 negocis que competeixen en el Cartes en Joc d'avui. Arriba l'esperant moment de conèixer com han valorat els rivals cada una de les categories. És l'hora de posar les cartes damunt la taula. Restauradores, restauradors. Hem arribat al final del nostre viatge per les terres de la Marina Alta. Heu donat el millor de vosaltres.
ens heu donat una imatge clara dels productes de la vostra terra. No obstant això, només un d'esta taula serà el millor restaurant de cuina de la Marina Alta. Josep i Raül, 4 generacions vos avalen. I Josep, no només has transformat un restaurant en el teu estil. A més, li has donat professionalitat i molta qualitat al teu local. Raül, tu li has donat aquest toc personal a la cuina. Enhorabona als dos. Gràcies. Anna i Estel, les dones més joves amb diferència d'esta taula i, en canvi, tan professionals. Heu tingut el valor de començar una aventura tan complicada com és la restauració. I, sense cap dubte, ho feu d'una manera impecable. Gràcies. Teniu tot el meu respecte. Maria i Carol, el vostre objectiu és l'excel·lència i ho aconseguiu de sobre. Gràcies a la vostra exigència, heu creat l'oasi perfecte per la vostra cuina. Felicitats. Gràcies. Gràcies. Ara sí, tot està decidit. Preparats per saber la valoració que vos han donat els vostres rivals? Abans de començar, vos he de dir que els resultats han sigut molt, però que molt ajustats. Comencem per Josep i Raül. Alceu la campana, per favor. Quina nota mitjana heu tret? 6,6. Què en penseu? Bé. La nota més alta que vos ha donat les vostres companyes ha estat en l'espai. Un 8. Un 8. Sí, l'espai és el que més important. Clar, estem al costat de la mar i al final l'espai és el que impacta un poquet, clar. En canvi, la nota més baixa que heu tingut, l'heu tingut en el preu. Ahí discrepa un poc. Per lo que és el preu, el producte que posem, jo crec que anem per baix de lo que tenim en la carta. Recordeu quina nota li heu posat? Hemos sido demasiado duras. Li heu posat un 5. Ha sido el solomillo de María que pidió. No por malo, sino por... El foie no acabó de gustar. A lo mejor lo hemos valorado así por el acabado del plato más que por la calidad del plato en sí. No, yo, por ejemplo, en el solomillo podría estar de acuerdo, porque cuando yo vi el solomillo, yo no he visto un solomillo com així. Mira si és que dic, feu apostes, i no es fa. Però és que, a més, el solomillo recordarà, perquè vaig a fer-ne uno igual. I vaig empatar-lo allí i vaig a dir, esto es el solomillo hecho de carnes. Me alegro que lo entiendas. No, hombre, claro, no lo voy a entender. Però ho tinc que dir. També estaven un poc nerviosos. Jo dic, jo quan vaig veure el solomillo, dic, madre mía, senyor mío, Jesucristo. És que ho dic, i si després això ho dic, i ella ho sap, dic, my God. My God. A mi em dona temps de fer un altre solomillo i el solomillo no sale, sí, a la basura se'n va. I bueno, es demostra també que la cosa estava feta en directe i que no n'hi ha ni trampa ni cartó, també. Ens sap més mal, per exemple, el tema del solomillo que la puntuació. És que això ho fas a postes increïble. Jo quan ho vaig veure he dit, tierra, trágame. Però que no pots... Estàs ahí i tampoc pots... Tampoc té reacció. En canvi, en el menjar heu obtingut una nota mitjana d'un 6. Vam valorar això, que lo del solomillo... También no sé. el dulzor en los postres, pero para mí eran súper dulces y eso también me hizo... Porque para nosotras es bastante importante... Sí, el dulce le damos mucha importancia a nuestro sin gluten. Entonces, cuando No, sin gluten no... Es el final de la comida, entonces le damos más importancia casi que eso, al primero, ¿vale? Es con lo que te vas. Sí, claro. Entonces, nos cuesta encontrar restaurantes que se pongan a calentarse la cabeza lo máximo posible por el postre, no solo la comida. Porque lo salado, lo dulce es igual o más, más importante por el último. Entonces, Pues no fueron sí. de nuestro gusto del todo. El tiramisú a mí sí que me gustó. Pero luego los otros así, pues a lo mejor muy... I això, el brownie... Clàssics.
A mí También te gustó la platos textura. Pero eso, me ganaba demasiado. No había frescor en ningún postre, todo muy... Para gustos colores, pero... Sí, bueno, i 4 falles pues van dir, pues un... Sí, no, està clar. Maria i Carol, és el vostre torn. Alceu la campana, per favor. Quina puntuació mitjana teniu? 6,8. L'esperàveu? Sí. Sí. Una de les notes més altes que heu obtingut ha estat en l'espai. Ho esperàveu? Sí, el espacio es espectacular. Sí, tanto. Hi ha una parella restauradora que ha puntuat especialment alt l'espai. Sabeu qui són? Pues... A lo millor sou vosaltres? No puc saber. Són Josep i Raül. Josep i Raül. Amb un 8. Muy bien. En canvi, Estela i Anne heu valorat baix l'espai. No és el vostre estil? El estilo de montaje de mesas para nosotras es demasiado poco. Somos de sitios un poco más acogedores, con un poquito más de detalle. Posat un 6. Un 6 en sala, lo que es el restaurante. Sí. Hay muchísima vegetación fuera, pero claro, luego en la sala no, porque la hay fuera. Porque la sala está tan sumamente cargada, tenemos unas columnas de tosca, que es una sala muy cargada. Això pot valorar algú com ells, que saben lo que n'hi ha darrere de faena. O sea, no es algo que s'ha posat com un florero. ¿Y las chicas no se sentían tan a gusto en ese restaurante? Claro, es que esa es la cuestión. O sea, somos dos mundos tan sumamente diferentes. Que no es pot comparar, per dir algo, l'espai, ja no dic el meu o del suís, en un mirador. Vull dir-te, un taulell del suís o del mirador val més que tot, no té color. Ahí no hi balança. En el menjar teniu una de les valoracions més baixes, també. Un 6 per part d'una d'aquestes parelles. Cregueu qui ha sigut? Pues haureu sigut vosaltres? No sé. No puc, tampoc. Josep i Raül, hi ha alguna cosa que no us ha agradat? Bueno, del menjar. Del menjar, jo ja ho he dit en el dinar, els primers m'han agradat, en conjunt m'han agradat. Els segons no m'han agradat quasi gens. I els postres, tampoc. És a dir, si jo haguera fet una regla, que jo soc de regla, doncs la puntuació haguera fet un 3. El timbal eixe de cordero en l'altre, que era el rabo de toro, era un plat pràcticament igual, un poquet en un guinyo, així un poquet, no sé... A mi, personalment, la pluma, el que he dit abans també, la trobava un poquet massa pel meu gust, massa xuta, però vull dir, el producte és molt bo, també, però a l'hora de guisar-lo, també un poquet. Jo mateix que m'ha demanat arròs, sí que li faltava un poquet de cocció i ja està. Personalment li trobava un poquet de potència, que ells sí que no han coincidit, perquè vosaltres sí que l'heu provat i l'heu trobat bo. I ja està, però a més, els postres, jo no soc molt de postres, la tarta de formatge sí que pensava que li faltava un poquet de gust a formatge i tal, però no sé si m'haurà posat un 7 o no ho sé. Hem posat un 6 o un 7, és que no un 7. Un 6. Un 6. Han sigut generosos. Han sigut honestos. Això seria l'adjectiu. Faltat, nosaltres no sé si ho hem valorat en el menjar o en el servei, que Carolina ha dit, os sacaré unes coques en el centro i les coques no han eixit. Que vull dir que això també era motiu de suspenso, però em torna a remitir. Nosaltres no hem anat a suspendre, però vull dir que vull dir... Bueno, no me parece lo de suspenso porque se te olvide algo. También podíamos habértelo recordado, como nos pasa a todos en todos los servicios, se nos obliga llevar algo a la mesa, pero yo creo que todos los días, los 375 días del año. Y más cuando está a tope y no, de suspensos nada. Ninguno de los que estamos sentados, creo. Nos esperábamos mucho más. Teníem moltes més expectatives, no sé... El espacio todo en general nos invitaba a cocina, porque el producto es excelente, pero darle muchísimos más toques. No me he sorprendido nada. A lo millor més gastronòmic, però no tiene per què ser, ¿sabes? A lo millor... ¿Pero en presentación o...? Sí, en alguns plats presentació, els primers estaven molt bé, m'agrada més la presentació dels primers,
Els segons, és que a mi lo de repetir la verdura, que jo sé que és complicat en un restaurant d'aquest tipus, perquè he treballat en algun i sé que és complicat, cal fer-se molt perquè durant un servei és difícil, però així és una que sempre em crida l'atenció, repetir la mateixa verdura en algun plat. Estel i Anne, és el moment d'alçar la vostra campana. Bueno, molt bé. Quina puntuació teniu? Un 6 a un 8. La mateixa que Maria i Carol. Què en penseu? Pues que està molt, molt bé. Teníeu en el preu una de les notes més baixes de la taula. Vos imagineu qui ha pogut ser? No. Carol i Maria, recordeu quina nota li heu posat al preu del seu restaurant? Creo que sí, un 6, ¿no? Un 5. Un 5? Un 5. Hem plegat aquesta conclusió per molts motius. El més important de tots és que en un preu no sols està el menjar que menges, sinó el lloc on estàs. Perquè en un lloc d'això esperes menjar econòmicament, o sigui, no esperes menjar car. ¿Pero va a parecer car? Va a parecer car, sí, per el lloc. Para nosotros, esto en Calpe, somos baratas. Si pones puntuación alta en lo que es el espacio de sala, en lo que es el espacio de cocina, y de repente lo bajas en el precio, por eso no nos ha cuadrado mucho, porque saliendo a 21 euros y algo, casi 22 por persona, con vino, entrantes, todos los postres y agua, pues no me parece caro. En canvi, l'espai físic de la cuina sí que us va agradar. Recordeu quina nota li vau posar? No, un 7, un 8, un 8. Un 8. Un 8. Se nota que trabajan bien. Hemos valorado no la cocina, no el lugar, no nada, sino el trabajo de dos personas. Eso es lo que hemos valorado y sobre todo valorando que son gente joven. Esa fue la valoración en ese aspecto. Porque normalmente, pues si no hubiera sido así, pues quizá no hubiéramos puesto esa nota. Josep i Raül, recordeu quina nota li heu posat? No sé si un 7 o un 8, no ho sé. Trobo que un 8. Un 8. Gràcies. Sí, al final trobo que és una proposta diferent i la veritat que té molt de mèrit. Restauradores i restauradors. Ara ja sabeu quina nota vos han donat els vostres rivals. Segons les puntuacions, el Swiss Hotel i el Mirador estan igualats. Hi ha només 2 dècimes el Manyet. Però això no ha acabat. I tot pot canviar amb les meues puntuacions. Ara podeu treure el sobre amb les meues puntuacions. L'obrireu quan jo me'n vaig. No l'heu de compartir amb els vostres contrincants. Feu els vostres càlculs, que jo vos esperaré al restaurant guanyador amb les vostres parelles. Crec que potser han sigut un poquet dures, però ho acceptem, és el que hi ha. Vull dir que les cartes estan tirades i és el que hi ha. Si farem un altre programa, segurament potser hi hauria estratègia, però nosaltres no hem pensat en estratègia en cap moment, perquè si farem una altra estratègia, tot està clar. Nosaltres crec que hem valorat dins del conjunt més alts que ningú. Pues yo diría que la més injusta és la que han recibit de l'espai del restaurant, o sigui, del lloc físic. Entonces nos han posat una valoració notable just, en quant jo personalment, que m'ha preocupat molt de que tots els llocs de l'hotel siguin conforme són, li ha posat tant de carinyo i tant d'esmero en fer una ximenera que no eixirà però tal, en posar una pedra de tosca, en que les cadires siguin totes de teca, en fi, totes aquestes coses, i clar, m'ho valoren tan baixet, entonces això és la que menys m'ha agradat. L'única que no ens ha paregut un poquet raro ha sigut la del preu, perquè el puesto
perquè està en Calp, en el centre, y por la localización que influye en el preu, pero bueno, nosotros... Al final, para eso creo que están las otras puntuaciones, ¿no? Para puntuar esas cosas y luego el precio, pues concentrarse un poco en lo que has comido, si vale eso, ¿no? En el programa dedicat al millor restaurant de la Marina Alta, el resultat està tremendament ajustat. El Manyet, de moment, se situa a l'últim de la classificació provisional molt prop dels rivals. Per la seva banda, Suís i el Mirador de Calp estan empatats en la primera posició. Avui, més que mai, Jordi té l'última paraula i les seues puntuacions determinaran quin és el restaurant guanyador. Falta no res per a conèixer quin és el millor restaurant de la Marina Alta. Les restauradores i restauradors van en la furgoneta amb els vidres tintats sense saber on s'adrecen, mentre que els acompanyants se n'han anat amb Jordi al restaurant guanyador. Con ganas de saber ya qué pasa, pero vamos. Esperanzada a ver quién gana. Y si gano yo, pues oye, mejor. Jo em decantaria més, a lo millor, per el Mirador de Calp. Els aniria millor que guanyaren elles. Me voy a decantar un poquito más por el Manyet. Pues yo también, yo me inclino por el Manyet. El Mirador de Calp, amb les tapes d'autora i la seva cuina original i diferent, es convertís en el restaurant que oferís la millor proposta gastronòmica de la Marina Alta. Enhorabuena. Bueno, Chicas, así teniu la placa, el millor restaurant de cuina de la Marina Alta i els dinerets. El Mirador de Calp és un restaurant innovador on es gaudís d'unes excel·lents tapes d'autora a un preu immillorable. José i Raúl ens feren disfrutar el Manyet d'un menjar de qualitat en un espai meravellós i amb un servei formidable. I al Suís, Carolina i Maria ens van rebre amb la seva hospitalitat exquisida en un enclavament en total harmonia amb l'entorn. Les votacions de Jordi han desfet l'empat. El Mirador de Calp ha acabat imposant-se als rivals gràcies a l'excel·lent relació qualitat-preu i al servei oferit. Les tapes d'autora d'Anna i Estela tenen un futur molt prometedor per davant.